el pàrquing de l'edifici El Viver de Badalona acull des d'aquest divendres una mostra de fotografies de la ciutat. Una proposta a càrrec de l'Associació Penya Fotogràfica de Badalona, fruit de la col·laboració amb l'empresa municipal Engestur, que neix amb la voluntat d'apropar la cultura a llocs poc convencionals com pot ser un pàrquing. De mesos en compte vam parlar amb Engestur per començar a preparar aquest espai i vam decidir fer una exposició monogràfica sobre Badalona. La veritat és que des del primer moment Engestur es va volcar amb el projecte i tot han sigut facilitats. Volien obrir un espai que és un espai permanent i la idea a nosaltres ens va agradar molt, no? Vull dir, era un repte, no? Un repte, una exposició en un pàrquing. Home, pot tenir sortida. Això que demostra que per fer cultura, per promocionar una mica la cultura, hi ha molts espais. I només fa falta voluntat per promocionar-ho. La idea és convertir aquest espai en un espai permanent amb un petit aparador de cultura. La idea inicial era només fer una exposició i això ara ja quedarà habilitat, doncs, perquè la cosa continuï. Doncs, tots els agents generadors de cultura que puguin exposar en aquest espai molt freqüentat per cotxes, per vianants, doncs que puguin exposar els seus treballs. I és una, jo considero que és una idea molt original a conjuntar cultura amb aparcament. I per començar, neix amb l'exposició monogràfica sobre Badalona. Totes estan hechas en los sitios más pintorescos de Badalona o más atractivos fotográficamente se refiere y siempre con la visión fotográfica del autor. Quiere captar algo, una esencia, un momento, una expresión, unas fiestas, que ahora mismo estamos en ellas, pues captar algo que relacione Badalona con esa fotografía y al mismo tiempo el fotógrafo se exprese libremente con ella. Amb fotografies a càrrec de membres de la Penya Fotogràfica de Badalona i en aquest cas també amb instantànies de l'entitat UI de Badalona, que col·labora conjuntament en aquesta ocasió. Al principi també vam voler que l'altra associació de fotografia que hi ha a Badalona, que és l'Ull de Badalona, col·laborés. Aleshores, bueno, majoritàriament nosaltres som els que exposem més, però l'Ull de Badalona també col·labora amb 5 fotografies de les 26 que s'exposen. És d'agrair i a veure que no sigui la primera i l'última col·laboració. Nos propusieron colaborar y realizar una exposición en un parque, en el parque, en el concreto en este parking, me pareció una idea interesantísima por dos factores que bajo mi punto de vista son importantes. Uno, me interesó mucho la idea de promocionar la ciudad, a conocerla, porque Badalona tiene un gran potencial turístico, tiene mucho, mucho encanto y probablemente no sea todo lo conocido y reconocido que debiera. Y por otro lado, la idea de acercar la fotografía a la gente de la calle, a su sitio de cada día, para que tuvieran la oportunidad de verla sin necesidad de desplazarse ni hacer ningún esfuerzo excepcional, me pareció una idea encantadora y creo que va a tener bastante éxito porque va a estar muy cercana al día a día y a la gente en la calle, ¿no? Aquesta mostra en concret estarà fins al 30 de juny aproximadament, per després donar pas a d'altres exposicions d'interès cultural i ciutadà, aprofitant un lloc de pas com és un pàrquing municipal. La idea és que duren aproximadament expuestas a un mes i medio, un mes a veces, i que se vayan renovando. Que otra gente tenga espacio, no solo la Asociación Peña Fotográfica, sino otra gente también tenga espacio aquí para exponer. La idea es que mayoritariamente Engestur elija quién quiere exponer, pero también nosotros queremos participar durante todo el año con 4 o 5 exposiciones donde nuestros socios y puedan mostrar sus fotos, de diferentes temas sobre todo, diferentes temas.